Un centenar de residents del nucli de la Pineda va participar aquest dijous de la primera de les tres sessions de participació ciutadana que ha engegat l'Ajuntament de Vilaseca per a la implementació de noves zones d'estacionament regulat durant els mesos d'estiu. La intenció del consistori és transformar tot el nucli en una gran zona d'estacionament mitjançant àrees blaves, com les que ja es poden trobar a primera línia de costa, i verdes, en les que els veïns tindrien un gran descompte a l'hora d'aparcar. D'aquesta manera es vol acabar amb el greuge que, diuen des de l'Ajuntament, pateixen els veïns a causa de la gran presència de vehicles foranis del 15 de juny al 15 de setembre. Hi ha un problema de mobilitat important que va increixent, que cada cop hi ha més vehicle robat que arriba a la Pineda. És l'únic destí turístic del Pinyol de la Costa Daurada que no té un estacionament regulat massiu, i en aquest sentit jo crec que els principals perjudicats són els propis residents. Per tant, s'ha de buscar un model híbrid, un model en el qual puguem coexistir el dia a dia de la gent que viu tot l'any a la Pineda amb el propi turista que és benvingut. En total s'augmentaran les places fins a prop de 6.000, 3.900 de zona blava a la primera línia de costa i els centres comercials, i 1.900 de zona verda en carrers interiors del nucli, en preferència per als residents. Tot i això, el document definitiu no veurà la llum fins al mes de maig, quan s'hagin tingut en compte les propostes veïnals. Ara estem en una fase primer de proposta, una proposta que s'ha de debatre, que s'ha de posar a exposició pública i en la qual han de participar els veïns, i a partir d'aquí, de totes aquestes propostes, de tots aquests anàlisis, algunes s'incorporaran, d'altres potser no, i al final hi haurà un retorn un altre cop amb un document que intentarà doncs, ser el més aproximat a les voluntats i a l'interès dels veïns de Vilaseca i de la Pineda. Amb tot aquest procés, la Pineda vol deixar de ser, en paraules de l'alcalde, la destinació de platja low cost de la Costa Daurada.